ball reial. És un príncep molt llest, que ho té tot planejat, preveient que voldré fugir. Els graons han colat i un s'hi queda enganxat i m'he dit, va llançat, m'he esmunyit de la sala i escapant de palau m'he quedat com un clau enganxada a l'escala. Penses que és el que vull, penses que al decidir-se, i si em deixo atrapar, ben mirat què em farà, ell no és pas qualsevol. Però què passa quan ell descobreixi qui ets, quan tu saps que no ets pas la que ell vol? I per què no has de ser la que un príncep desitja? Però com pots saber com ets tu en realitat si no saps ni el que vols i al final cal triar? Viure a casa potser allà on res no està bé ni un segon, o allà on tot està bé però que saps que no és gens el teu món. I posats a triar, fes-ho ja, que si no et pots quedar enganxada a l'escala. Decidir no és gens fàcil per aquell que no està acostumat. Quan tu entres al ball és com veure un mirall on un somni t'enfronta, on podràs decidir si t'agrada fingir tot i haver d'anar amb compte. El futur està en joc però no et pots quedar al llit tot el dia enganxada als graons de palau. Més a casa corrents, evitant el conflicte. Ells allà no et fan cas, però almenys tens un jas. Quan no et deixen triar no pots perdre o guanyar, sols et deixes portar. I de cop ho veus clar, és un acte de fe. Decideixes que cal triar, però no saps ben bé el què. I si el fessis pensar, li podries deixar la sabata al replà i així veure què fa amb la sabata a la mà. Ho entendrà, buscarà, però si em quedo està clar que potser em trobarà enganxada a l'escala. Sisplau, escolteu-me. L'última vegada que ens vàrem veure em va atacar. No us vaig atacar vos, vaig atacar la sabata. La necessito. Teniu, us la canvio per una mongeta màgica. Una mongeta màgica? Quina bestiesa! No feu això! Aquesta ni ja n'he perdut una de sabata. Els meus peus no m'ho perdonarien si perdés l'altra. Necessito la sabata per poder tenir un fill. Com? Això no té ni cap ni peus? I potser en té que fugiu del príncep hereu? Atureu-vos! Ai, Teniu! Poseu les meves sabates! Amb aquestes podreu córrer molt més de pressa! Sí, senyor, sí. Oi, ensopego, oi! Quins Gràcies! Quins pares!